Bé, el meu pare em parla i em diu que, escolta, mira, has vingut els del Barça, també tinc notícies de l'Espanyol en aquell mateix any, perquè juguem a Preferent i tothom ens veu jugar, i bé, l'oportunitat de fer un entrenament al Barça, que estàs com a prova, no? Diguéssim. Jo, aleshores, el meu pare em va fer una mala jugada perquè ja estava fitxat per l'any vinent, però em va dir que hi havia una prova i havia de passar aquella prova, fem un partidillo i tinc la sort de fer 3 gols. No? Però és el partit aquell que estàs nerviós de fer-ho bé, davant hi havia el Brinsaslot, hi havia l'Oriol Tort, hi havia l'Antonio Carmona, doncs els responsables aleshores del futbol base del Barça, i és aquell examen de que te l'estàs jugant. No? Però el meu pare doncs, em va dir, escolta, has de passar aquesta prova, i no em va dir que estava fitxat en quan ja era una realitat. I estaves molt nerviós? Estava cagat perdut. Estava cagat perdut. Jo xalava una barbaritat, de veritat. O sigui, estaves en el millor lloc, en el club de la teva vida, en el que consideres que és el millor club del món, i estàs en una universitat fent un màster de futbol i imagina't el que disfrutava. O sigui, pràcticament no pensava ni en l'escola, o sigui, estaves tot el dia pensant en el futbol. És una sensació única, estàs al Barça, et sents, formes part d'algú extraordinari. Vull dir, per un nano això és una cosa brutal. El poco equipo que de muy chiquito te enseñan a jugar al fútbol. Que la base del Barça és pujar gent jove, gent formada a les categories inferiors. Vaig aprendre molt al Barcelona, em va ensenyar moltíssimes coses. Hay jugadores que se entrenan con los ojos cerrados por la formación que hemos tenido aquí. Por la característica que tiene la cantera del Barcelona, que es la misma que tiene el primer equipo. I saps que estàs a un pas de poder estar on qualsevol nen li agradaria estar, que és el primer equip del Barça. Que es pot arribar i que no perdin mai l'il·lusió. El jugador de casa sempre té un compromís plus, una entrega plus, és la seva casa, són del Barça, ho han mamat, és com un negoci propi això per ells.